espero que estigueu bé. En un vídeo anterior vaig explicar el significat de percentatge i la manera de calcular de manera ràpida percentatges de quantitats. En aquest vídeo explicaré com es fa de la manera més ràpida possible el càlcul de percentatges encadenats de quantitats. Exemple, quan una quantitat augmenta un percentatge, després torna a augmentar un altre percentatge, o augmenta un percentatge, després disminueix un altre percentatge, o a l'inrevés. Molt bé, i anem a començar amb un exemple. Anem a suposar que un telèfon mòbil costa 200 euros. El símbol d'euros, bueno, vaig a posar 200 euros. Anem a suposar que aquest telèfon mòbil se li aplica primer un augment del 4%. Primer se li aplica un augment del 4%. Bueno, això vaig a escriure-lo aquí, un moment. I després que se li aplicarà una rebaixa del 2,7%. D'acord? I volem conèixer el preu final, però el volem calcular el preu final de la manera més ràpida possible. Molt bé. Deixa'm posar aquí, molt bé. I això ho pujaré una mica per tenir més espai. Molt bé. Bé, el primer que hem de raonar. Si la primera cosa que s'aplica és un augment del 4%, què estan pagant? Estan pagant un 100% més el 4% que s'aplica, no? És a dir, després d'aquesta modificació estarem pagant un 104%. I després de la segona modificació, què estarem pagant? Estarem pagant un 100% menys el 2,7%, perquè és una rebaixa. És a dir, ara després ho farà en calculadora, estarem pagant un 100% menys el 2,7%. I això és igual a 100% menys 2,7, 97,3%. Molt bé. Llavors, el preu final, vaig a baixar una altra línia, el preu final serà igual a què? La primera cosa, la primera afectació que té el preu del telèfon mòbil és que hem de calcular un percentatge de quina quantitat? De 200 euros. Quin percentatge? 104% de 200
euros. És la primera cosa que caldria calcular. I la segona cosa que seria el 97,3% del que ens ha donat la primera modificació. Això és la primera modificació de preu i això és el que farem en la segona modificació del preu. D'acord? I d'això que sembla una mica enrevessat, escrit d'aquesta manera, crec que vaig a canviar de línia. Crec que aniré canviant de línia, sí, i quedarà més clar. Molt bé. Primera modificació del preu. Quina era la manera ràpida que vàrem aprendre en el vídeo anterior de com es calculava? Multiplicant el percentatge escrit en número per la quantitat. El 104% escrit en número és 1,04 i l'haurem de multiplicar directament per 200 euros. Això ens donarà una quantitat. Com calcular el 97,3% de la primera modificació? Doncs igual, el 97,3% escrit en forma de número, que seria 0,973, vaig a escriure-ho a baix, i això és el que haurem de multiplicar per aquesta primera modificació. I aquí ve una cosa que sembla un misteri, però realment no és un misteri. Això és una propietat matemàtica, la propietat associativa del producte ens diu que això dona igual fer primer aquesta multiplicació que si féssim primer aquesta altra multiplicació. I el que ens doni multiplicar-ho per la quantitat 200. Si fem això, que ens dona 0,973, vaig a fer-ho, multiplicat per 1,04, això dona 1,01192. Doncs si aquest número el multiplicam directament per 200 euros, ens donarà el preu final, que serien, vaig a ficar només 2 decimals, perquè ja sabeu que els euros només tenen fins a cèntims d'euro. Realment donaria, 3,8. Realment donaria 3,8 i 4 mil·lèsimes. Aquest 4 de mil·lèsima no el posaré. Què? Euros. Per tant, això és la quantitat final, el preu final, que és el que volíem conèixer, són 202,38 euros. Aquí podríem continuar, però ho explicaré en un altre vídeo, quina informació extraiem d'aquest número 1,01192 i per què ens interessa extraure informació d'aquest nombre. Així que ho deixem aquí, això seria la manera de calcular encadenaments percentuals, que el resum ja veieu que és multiplicar els percentatges que ens interessen en números, multiplicar-los per la quantitat. Gràcies i fins el proper vídeo.